Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. La setmana passada fèiem un relat de com es preparaven els diversos partits polítics per encarar a Reus el darrer any abans de les eleccions municipals que han de tenir lloc al maig de l'any vinent. Doncs bé, avui Esquerra Republicana s'ha erigit com el relleu de l'alcalde Carles Pellicer, tot plegat en el ja tradicional balanç anual del partit que, al marge de la resta del govern, ha volgut treure pit de la feina feta per la secció local i el grup municipal des del consistori. Veurem ara si Junts i ara Reus també volen fer el seu balanç particular, ara que queda, com dèiem, només un any pels comicis. És dilluns 30 de maig de l'any 2022, el dia que com a mínim dues persones han perdut la vida en un accident a Pradell de la Teixeta. I diem de moment perquè hi ha una tercera persona que ha resultat ferida crítica i que ha assegurat que hi havia un quart viatger al vehicle accidentat. Els bombers han suspès de moment la recerca d'aquest quart individu que hauria sortit projectat del cotxe arran del xoc. Els fets han passat aquest matí, tot i que es desconeix l'hora exacta del sinistre. El cotxe ha caigut per un barranc de 15 metres mentre circulava per la Nacional 420. De la plana social, avui s'ha presentat l'edició d'enguany de la Reus Viu el Vi, que arrenca aquest divendres i que s'allargarà fins diumenge. Una quarantena de cellers participaran d'aquesta fira a la plaça de la Llibertat. Tot plegat la setmana en la qual a Prades el poble viu guarnit de flors i colors amb la tradicional festa de la Farigola, un programa intens d'activitats relacionades amb els productes artesans, les façanes decorades i també la pintura, entre altres, i tenen cabuda. I acabarem donant la benvinguda a la nova parella de gegants de la colla gegantera de Reus. Són dos gegants manotes que es podran veure en espais i activitats fora del seguici festiu i que estan claríssimament inspirats en els bitxets. Esquerra Republicana Reus ha tornat a fer balanç de l'any al govern al marge dels seus socis al Mercadal. El partit que encapçala Noemí Llauradó ho ha fet així durant els tres exercicis d'aquest mandat. Aquest dilluns, la formació republicana ha volgut treure pit de les obres executades i també de la planificació per encarar el futur de la ciutat. Futur que, segons Llauradó, passa ara per erigir-se com el relleu de Pellicer a l'alcaldia. La setmana passada ja ho dèiem. La campanya electoral fa temps que dura i, tot i que els diversos partits insisteixen que encara queda un any per als comicis, tots van llançant missatges controlats per tal de marcar perfil polític. Aquest dilluns ha estat el torn d'Esquerra, que ha aprofitat el balanç de l'any al govern per postular-se com a relleu al capdavant de l'alcaldia. Amb tot, Noemí Llauradó, la candidata dels Republicans, no deixa clar amb quins socis vol governar durant el pròxim mandat, si l'aritmètica li permet escollir. Nosaltres aquest escenari ara mateix no el tenim, no hi estem treballant. Estem treballant en ser la força més votada, ser la llista més votada, perquè creiem que d'aquesta manera, encapçalant el govern de la ciutat, podrem liderar les transformacions que Reus necessita i que els reusencs i reusenques creiem que mereixen. Llauradó assegura que el que cal és guanyar les eleccions amb un vot més que els segons per tal de poder construir un govern al voltant d'Esquerra. Pel que fa a les obres i projectes, els republicans asseguren que abans de les eleccions s'enllestiran un grapat de projectes del govern. Nova rotonda del Mascarpa, la segona fase de la bienalització de la Raval Santana, el servei de bici pública compartida, més carrils bici, més zones verdes, la pacificació del que seria la plaça del Víctor i també els carrers a l'entorn del carrer Ample, el centre cívic Gregal, el barri Niloga i un llarg etcètera, i només ens queden 12 mesos. Esquerra també ha exposat les complicacions que s'han trobat per executar el desdoblament del Cap Sant Pere, un projecte anunciat durant la campanya electoral del 2019 i que de moment continua aturat. Tal com va anunciar Llauradó a Canal Reus, la previsió és que les obres del nou equipament comencin el 23. Aquest dilluns han assegurat que el projecte es podria presentar en breu. Obrim plana del fet divers, dos morts i un ferit greu en un accident de trànsit a la Nacional 420 al seu pas per Pradell de la Teixeta. El vehicle en el qual viatjaven s'ha precipitat per un desnivell de més de 15 metres en una zona de difícil accés. La persona que ha sobreviscut a l'accident ha assegurat als Mossos d'Esquadra i als bombers que eren més de 3 ocupants al cotxe, però tant la policia com els bombers han suspès a primera hora de la tarda la cerca d'aquest possible quart ocupant.
Dues persones, veïns de Sabadell de 23 i 29 anys, han mort en un accident de trànsit a la Nacional 420 després de precipitar-se per un desnivell al quilòmetre 846 d'aquesta via al seu pas per Pradell de la Teixeta, al Priorat. L'avís s'ha produït poc després de 8:45 del matí, tot i que l'accident podria haver-se produït hores abans. A més de les dues víctimes mortals, una tercera ocupant del vehicle ha resultat ferida crítica i ha estat traslladada en estat molt greu per l'helicòpter del SEM, primer a l'Hospital Sant Joan i després al Joan 23 de Tarragona. A més, la supervivent hauria avisat als cossos d'emergència que hi hauria un quart ocupant del vehicle, que hauria sortit projectat arran de la caiguda del cotxe pel barranc. Durant tot el matí, els bombers i els Mossos d'Esquadra han fet tasques de recerca, però la càmera tèrmica només ha trobat restes del cotxe sinistrat i altres materials. La investigació continua oberta per esclarir les causes del sinistre i no descarten que hi hagi un quart ocupant. Amb tot, apunten que a hores d'ara només tenen contrastat que hi havia tres persones a l'interior del cotxe quan aquest s'ha accidentat. Aquest ha estat, sens dubte, el sinistre tràgic del dia a Reus, però n'hi ha hagut un que, sense provocar ferits, afortunadament, ha estat molt espectacular i ha aixecat també polsegrera a través de les xarxes socials. Cap a les 3 de la tarda, un autobús ha sortit de la rotonda de la plaça del Nen de les Oques i ha topat, com veuen a la imatge, contra el mur de la residència de gent gran de les Germanetes dels Pobres. El bus també ha tombat una bústia de correus i, segons la Guàrdia Urbana, el conductor ha perdut el control per causes que es desconeixen. Canviem radicalment de tema. Els pròxims 3, 4 i 5 de juny, és a dir, aquest cap de setmana, Reus tornarà a viure el vi amb la Fira de les Denominacions d'Origen de la Demarcació de la Cambra de Comerç de Reus. La Reus Viu el Vi s'instal·larà a la plaça de la Llibertat, com és tradicional, amb una quarantena de cellers i més de 250 mostres. Reus torna a viure el vi 3 anys després. En l'última edició, la del 2019, es van aconseguir una xifra rècord amb més de 12.000 packs de vi servits. Enguany, la Cambra de Comerç de Reus organitza el que serà la 12a edició de la Fira de les DO de la Demarcació. I ho fan amb les expectatives ben altes, veient la rebuda que han tingut altes celebracions a l'estil. De fet, no només es nota amb les ganes de la gent, sinó també amb la predisposició dels cellers. Les sol·licituds per participar a la Fira de Reus es van esgotar en poca estona. La gent té ganes de sortir, té ganes de trencar ja amb tots aquests antecedents de la pandèmia i ja ho estem veient amb tots els fets que estan passant a nivell econòmic, amb la situació que s'ha viscut aquesta Setmana Santa, amb tot el tema turístic. Hi ha hagut molts desplaçaments a tot arreu, per tant, també puc parlar, perquè estic vinculat amb el Priorat i en aquest cas amb Falset, a la Fira de Falset, que va ser el primers de maig, hi ha hagut moltíssima gent, es van batre també tots els rècords, per tant, les previsions d'aquesta fira també seran, creiem que seran, tornaran a ser trencadores. La fira es presenta amb un model continuista, sense canvis i amb el format habitual. Una quarantena de cases que portaran més de 250 vins perquè els visitants puguin tastar-los. Aquest any també se celebra la tercera edició de la Mostra del Vermut de Reus. Aquesta serà el dissabte i el diumenge a l'hora del vermut, entre les 12 i 2:45. Reus Viu el Vi obrirà les seves portes les tardes de divendres, dissabte i diumenge a partir de 5:45. Bona Fira del Vi. Això serà aquest cap de setmana a la plaça de la Llibertat. Doncs bé, el cap de setmana sortint també a la plaça de la Llibertat s'ha pogut veure i gaudir la 6a edició del Valèctric, la mostra del vehicle híbrid i elèctric que després de 2 anys també ha recuperat la normalitat i ha concentrat rècord d'expositors. Cotxes, motos, bicicletes i patinets s'han mostrat a un públic molt interessat en conèixer les novetats i les característiques dels diferents vehicles, tant híbrids com els 100% elèctrics. Una vegada més, el Valèctric ha concentrat les principals marques del sector, oferint als visitants la possibilitat de provar fins a 21 models diferents. El principal objectiu que es marca a la fira és donar a conèixer els avenços tecnològics dels vehicles amb energies alternatives al carburant fòssil i que no emeten gasos contaminants i CO2, ni tampoc fan soroll mentre circulen. Paral·lelament a la fira s'han organitzat xerrades i s'ha ofert per als més petits un circuit de karts ecològics perquè s'iniciïn en la mobilitat sostenible. La fira ha estat oberta durant divendres a la tarda i dissabte matí i tarda. I dissabte a la tarda, èxit de participació en la festa del Posa en la Gorra, que s'ha celebrat per primera vegada a Reus. L'Associació d'Amics i Familiars de Nens amb Càncer, la FANOC, amb el suport també de l'Ajuntament i d'altres entitats de la ciutat, ha organitzat una jornada lúdica i solidària per recollir diners en favor precisament dels infants amb càncer i les seves famílies. Música, dansa, tallers, animació... La Palma de Reus ha estat l'escenari del Posa en la Gorra, una campanya impulsada per la FANOC
que a més de recaptar diners per cobrir les necessitats dels nens i nenes amb càncer infantil i les seves famílies, busca sensibilitzar la societat sobre les problemàtiques dels afectats. Tenim un estant aquí amb diferents productes de merchandatge. El símbol és la nostra gorra, és l'entrada solidària qui vulgui, tot i que l'entrada és gratuïta qui vulgui, solidaritat per comprar la gorra per 5 euros. Però la idea és que a part de, evidentment, de recaptar fons, és que ens coneguin, que sàpiguen que qui som, que què és el que fem i que coneguin què és el càncer infantil. Aquesta és la nostra idea. Un públic de totes les edats ha gaudit de la festa solidària. He vingut aquí perquè me vull divertir i vull jugar una mica i fer amics nous. Hem vingut a ballar amb la nostra escola de dansa al centre de lectura per els nens i nenes amb càncer i per ajudar-los. Ara volíem provar de fer aquest taller que consisteix en fer una capsa amb un globus, bueno, com un globus en forma de guà i com pintar-lo. Hem mirat totes les activitats que s'estan fent, aleshores hem comprat també coses de la FANOC. A més d'aquesta jornada lúdica i solidària, la FANOC, l'Associació de Familiars i Amics de Nens amb Càncer, manté el tradicional Posa la Gorra, que se celebra anualment a PortAventura i que tindrà lloc el dissabte 11 de juny. Com cada mes donem un cop d'ull al món de l'habitatge amb la càtedra de l'habitatge de la URB, avui volem saludar la doctora Milenka Villca Pozo. Doctora, gràcies per ser amb nosaltres. Un plaer, moltes gràcies a vosaltres. Fa temps que es parla de la necessitat de rehabilitar energèticament les nostres cases i també els nostres pisos i per això ara existeixen ajudes i subvencions. Avui però volem parlar de les mesures fiscals. Quines mesures fiscals existeixen per tal de poder emparar alguna obra d'aquest tipus? Actualment tenim les deduccions en l'impost sobre la renta de les persones físiques, que ha estat establert fa 6 mesos enrere, amb el Real Decret Llei 19-2021 de 5 d'octubre, que permet deduir en l'impost quan es realitza obres de rehabilitació energètica en 3 tipus d'identificacions. En l'habitatge habitual del contribuent, habitatge destinat als arrendaments per a l'ús com a habitatge i en edificis residencials. Així doncs, el propietari podrà reduir un 20% de la inversió destinada a la rehabilitació energètica del seu habitatge si aquesta obra permet reduir un 7% de la suma dels indicadors de la demanda de refrigeració i calefacció de l'habitatge. Aquesta deducció té com a límit 5.000 euros anuals. Quan l'obra permet reduir un 30% del consum de l'energia primària no renovable o bé permet arribar a una elevada eficiència energètica per obtenir, per exemple, la lletra tipus A o B, la deducció serà del 40% amb el límit de 7.500 euros. Ara bé, en els casos dels edificis residencials, quan la rehabilitació permeti reduir un 30% del consum de l'energia primària no renovable de l'edifici, la deducció serà del 60% amb el límit de 5.000 euros. Per tant, és molt important que si fem obres d'aquest tipus ens donin algun tipus de certificat per poder justificar això davant d'Hisenda, entenc, no? Sí, s'ha d'acreditar totes aquestes millores amb la presentació del corresponent certificat d'eficiència energètica tant de l'edifici o bé de l'immoble. En aquest aspecte, ens parlàveu de la deducció actual de l'IRPF respecte a la deducció anterior. En què es diferencia l'una amb l'altra? Bé, si comparem aquesta nova deducció amb l'anterior deducció que es va establir l'any 2010, podem dir que la nova deducció és més àmplia. I ho és perquè la nova deducció no té aquest límit restrictiu com tenia la deducció anterior. La deducció anterior estava subjecta a una llista taxativa d'actuacions per la seva financiació i, a més, s'havia de complir un requisit per part del contribuent que volia aplicar-la. Tenia que tenir una base imposable inferior a 53.000 euros en 2010 i 2011 i inferior a 71.000 euros en 2012. Ara, la llei no preveu que tingui una base imposable de l'impost mínima ni màxima per al contribuent que vulgui aplicar-la. Llavors, això vol dir que, independentment de la base imposable que tingui el contribuent, si fa aquestes obres, la podrà deduir sempre que presenti el corresponent certificat d'eficiència energètica de l'habitatge o bé de l'edifici. Estem pràcticament fora de temps. Hi ha algun altre tipus de mesura fiscal, més enllà de la deducció de l'IRPF, amb la qual ens puguem ajudar per tirar endavant obres d'aquestes característiques? Sí, a nivell local, el texto refundido de la Ley de Haciendas Locales preveu 2 bonificacions en l'impost sobre la
sobre béns immobles i l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Aquestes bonificacions són potestatives, això vol dir que els ajuntaments poden incorporar-ho o no, però de totes maneres, atès que urgeix actuar millorant l'eficiència energètica del parc d'habitatges, una gran part representativa dels municipis ho han establert. Per exemple, per cercania, podem dir que els municipis de Reus, Salou, Tarragona ho tenen regulat. És la doctora Milenka Vilca Pozo, doctora de la Càtedra d'Habitatge de la URB. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Deduccions importants en l'àmbit fiscal per tirar endavant rehabilitacions energètiques a casa nostra. Gràcies per explicar-nos-ho. Moltes gràcies a vosaltres, novament. Canviem radicalment de tema i encara mantenint la mirada posada en els actes socials que han tingut lloc aquest cap de setmana, hem de parlar de Prades i de com s'ha guarnit un any més, sobretot als seus carrers, de flors i colors per celebrar la tradicional festa de la Farigola. D'aquesta manera, la Vila Vermella ha dissenyat un programa d'actes molt divers que inclòs el mercat de productes artesans, el concurs de façanes decorades o també el concurs de pintura ràpida, entre moltes altres propostes. Com a novetat enguany, la fira se celebra durant dos caps de setmana, allargant les decoracions i també algunes activitats, com diem, fins a aquest proper cap de setmana, el dia 5 de juny. Això serà durant tota la setmana, però és que aquest cap de setmana també s'ha pogut viure el Tastavert a Riudecanyes. Artesania, productes de proximitat, entitats de la vila i balls populars que han omplert el municipi de vida i de color en la 13a edició del Tastavert, que s'ha celebrat en un context de retorn ja a la normalitat i que, a més, ha anat acompanyada d'un molt bon temps. Amb aquests 12 punts de territori fem una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida. Fins ara. A menys d'un mes per la Festa Major de Sant Pere, de fet, demà es presenta el programa d'actes d'aquesta Festa Major, Reus comença el compte enrere ja amb un cap de setmana que ha estat ple d'activitats culturals vinculades al seguici i també a la tradició. Per començar, els Gegants Manotes, una iniciativa de la Colla Gegantera de Reus, que s'han presentat, que han vist la llum i que han sortit a ballar pels carrers del centre de la ciutat amb nens i nenes del municipi, a qui han saludat des del balcó de l'Ajuntament. I d'altra banda, això passava a la plaça del Mercadal, a la plaça del Pallol, els xiquets de Reus, després dels bons resultats de la Diada, en el qual van actuar amb els xiquets de Tarragona i la Colla B dels xiquets de Vall, ja treballen ara amb els castells de vuit per encarar precisament la Festa Major de Sant Pere. Els gegants mesuren 3 metres i pesen entre 35 i 45 quilos. El gegant porta el barret del bitxet, un estic d'hoquei patins, una coca de cireres i un vermut de Reus, mentre que la geganta du una rosa al cap, cireres com arracades i el vitrall de la Casa Navàs al vestit. Els creadors han estat Manel Llaurador i Josep Maria Casas, que n'ha fet el vestuari tant dels gegants com dels portadors. La parella de gegants s'ha presentat en un acte a la plaça del Mercadal, conduït pel periodista Josep Baiges, i que ha comptat amb diverses intervencions. Entre elles, la de l'alcalde de la ciutat, Carles Pellicer, qui ha recordat que enguany Reus tindrà una Festa Major de Sant Pere que serà més festa que mai. Els nens i nenes de Reus han ballat al ritme dels manotes i els han acompanyat en una cercavila pel centre de la ciutat. Diada molt satisfactòria per uns xiquets de Reus amb els castells de set ben consolidats. De fet, després del 5 de 7 de primera ronda, han aprofitat la del Pallol per estrenar el 7 de 7 i el 4 de 7 amb el Pilar. Els caps de colla dels de la camisa avellana han valorat positivament la diada. Bé, molt positiva, la veritat. Hem estrenat dos castells nous, com són el 7 i el 4 amb el Pilar. A més, també hem pogut rodar bastanta canalla. I la veritat és que hi ha molta solvència i molta confiança, que és el que ens portarà a fer castells de 8 d'aquí un mes. Ara la mirada està posada en Sant Pere i en apujar el ritme per poder arribar-hi amb castells de 8. Bé, de fet, l'objectiu de la temporada és poder assegurar-se els castells bàsics de 8, arribant a alçar les estructures de 2 de 8 i 5 de 8. Tot això sense perdre de vista el treball amb la canalla, un dels punts febles de les formacions castelleres a causa de l'aturada per la pandèmia. Bé, és complicat perquè no hi ha relleu a dosos, no hi ha relleu a la canalla més petita, cotxadors i encenetes, i s'ha de fer de nou.
La pandèmia ho va troncar tot. Ara sembla que comencem a recuperar una mica el ritme amb els més petits i seguir-lo rodant amb castells de 7 fins que tinguem els castells de 8 a punt i cap amunt. Pel que fa als convidats, els xiquets de Tarragona han descarregat un 2 de 7, un 3 de 8 i un 5 de 7, i la colla vella dels xiquets de Valls han fet un 2 de 8 en folre, un 5 de 8 i un 4 de 8. Avui és dilluns, per tant, toca cercle central. Edu Pino, suposo que encara amb la ressaca d'haver guanyat el Barça al Palau Blaugrana en el primer derbi de les semifinals de l'Hockey Lliga. Doncs sí, Marc, avui al Cercle Central parlarem d'aquesta primera victòria del Reus Deportiu al Palau Blaugrana contra el Barça. Ho analitzarem tot plegat amb el Ricard Notario i, a més, avui tindrem visita al Cercle Central amb el Mohamed Dahabi, un dels referents en el món del kickboxing, i també amb alguns dels participants de les Olimpiades Escolars. Tot això i més a 8:45 del vespre al Cercle Central. Repsol t'ofereix el temps. I posarem punt i final a les notícies, com sempre, amb un repàs del temps. Avui hem començat setmana amb calor i demà dimarts el temps serà molt semblant o gairebé idèntic, podríem dir, al d'avui, amb sol, sent amo i senyor del cel, i amb temperatures mínimes que amb prou feina superaran els 16 graus. De cara a dimecres i la resta de la setmana, temperatures que poden continuar pujant, màximes que assoliran pràcticament els 30 graus i mínimes que en aquest cas no baixaran dels 18. De vent no n'hi haurà massa. De fet, no s'espera que se sobrepassin cops de 20 km per hora. Amb el temps posem punt i final a aquesta edició de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà, a partir de les 2 del migdia. Fins aleshores, aquesta i la resta d'informacions del dia les poden trobar al web canalreustv.cat. Que acabin de passar molt bon dilluns. L'empresa Ramon Berguedà va començar de les mans del meu pare l'any 1942. Ell era tècnic, mecànic, en aquella època es deia, de màquines d'oficina. I així va començar l'evolució, no? A casa, junt amb la meva mare i després el meu germà gran, i jo em vaig anar de mica en mica, es van anar incorporant. Però l'empresa com a tal, doncs sempre havíem sigut una empresa de màquines d'oficina, tota la vida, no? Màquines d'oficina, entre màquines d'escriure, calculadores, el que en aquella època hi havia, però màquines. A partir d'aquí, doncs clar, hem hagut d'evolucionar en funció de les necessitats i del producte que hi ha al mercat, no? Les màquines antigues van desaparèixer, evidentment, van sortir les elèctriques, electromecàniques. Després van sortir les electròniques i això amb màquina d'escriure. Amb les calculadores el mateix, amb les calculadores mecàniques molt antigues, a les actuals que van ser les electròniques, no? I llavors vam començar en el món de la informàtica, que realment ha sigut el salt gran, no?, que hi ha hagut en el sector nostre. Aquest món, doncs, nosaltres el vam començar a l'any 70. Aproximadament sobre l'any 70, nosaltres, l'empresa Ramon Berguedà, va començar a la dècada dels 70 als 80 en el món de la informàtica. Vam començar a instal·lar PCs amb els seus programes corresponents, la formació, el servei tècnic d'assessorament, i així anant evolucionant. I actualment doncs, tenim això, el món d'audiovisuals, cartelleria digital, business intelligent, que se'n diu, intel·ligència de negoci, nivell de solucions de software, solucions del cloud, etc etc. O sigui que tenim un ventall molt ampli de productes que podem oferir a qualsevol empresa. Però sempre amb una cosa molt important, que de la primera a l'última, el primer a l'últim producte que venem i servim, nosaltres donem el servei. Tant se val el principi d'assessorament, de prevenda, que diríem, com després de formació i venda. Això és molt important. I és un dels actius que nosaltres sempre, a tota l'empresa, i jo com a màxim responsable, sempre dic als tècnics de casa i als comercials i tot, que sobretot que tinguem cura de donar un bon servei. I gràcies a això hem arribat a fer 80 anys, que és el que celebrem tots junts avui aquí.